Bones! Com esteu? Benvinguts una setmana més a un nou vídeo de Trempats i avui vinc emprenyat. Vinc emprenyat avui i la meitat de dies. Però avui estic molt enfadat i per moltes coses, però jo us en xerraré de dues. Una us la diré després, perquè d'això va el vídeo, i l'altra és per aquesta. O sigui, mireu aquesta captura d'imatge. No veieu res estrany, eh? Si us hi fixeu veureu que tinc un dislike. Però com pot ser? Com pot ser que a algú no li hagi agradat el meu vídeo? O sigui, ja m'he guanyat haters. Tant d'hora. I és que avui us he de confessar que n'estic fart de l'acudit aquest que corre per les xarxes socials que diu «Eres tan old, sí!» I jo què sé, et foten una cinta de VHS. Què li passa al món? Per què constantment ens han de recordar que els dels anys 90 ens estem apropant als 30? Què us passa? Deixeu-me tranquil! Sembleu la meva partida de naixement! Jo ja sé quan vaig néixer! No cal que m'ho recordeu a cada segon! No, és que és molt fort, eh? És agafar TikTok, Instagram, el que sigui, pam! I em surt l'acudit de «Eres tan old, sí!» És que no sé què els hi passa a la gent amb els anys 90, vull dir, sí, evidentment, hem arribat al 2020, doncs la gent que va néixer als 90, doncs anirà fent 30 anys. Coi, la gent que va néixer al 1920 fotrà 100 anys i no li donem tant la vara. Però és que hi ha memes que a un li toca la fibra, com per exemple el de l'os. El teniu en pantalla. Jo amb aquest no sé què fer, eh? Jo és que el veig i se'm treuen ses ganes de llevar-me pas de matí. A veure, que aquí també confesso que jo sóc un punyetero exagerat. Jo m'estaré apropant als 30, però mentalment és com si en tingués 15. Toma! Ara que està orgullós d'això, no sé si toca. Jo no sé què passa a les xarxes, vull dir, a mi m'encanten, però, per favor, creem contingut variat. O sigui, a mi el que em fot molta ràbia és això de que es posa de moda un acudit i tothom et fa 100 vegades el mateix acudit i l'has de veure 100 vegades repetit. M'acabo de picar amb el moble. M'he fotut mal, poca broma. Que aquest acudit del «Eres tan old, sí!» em va enfonsar una mica, sí, ho reconec, però he decidit que ja no m'enfonsaré més. No. Tinc l'edat que tinc, que si us fixeu estic fent de tot per no dir-la, i s'accepta, home. Jo què voleu que us digui? Em va agradar viure als anys 90. No sé, es van fer molt bones coses. Hi havia bola de drac, els tazos de Pokémon. Clar, això els xavals ja no saben el que és. En realitat, tot aquest jovent té enveja de nosaltres. Sí, efectivament, perquè els 90 van ser la millor dècada. Sense discussions. De fet, acabo d'agafar el meu mòbil per veure coses bones dels anys 90. El primer que em surt és el VHS. Això no ho comentarem perquè ja ho hem comentat. Com a punt diré que em surt Jugar con los amigos. Anar al videoclub, això sí que era una experiència. Que si llogaves un videojoc acabaves amb els ulls tot vermells perquè t'havies passat la nit jugant. El Discman. A veure, qui vol tindre la música al mòbil podem tenir un Discman. Allò que quan et movies una mica més del compte, s'aturava. Era una passada, eh? I els Tamagotchis. Si no sàpiguen, els Tamagotchis eren aquelles màquines que, doncs, era una espècie de mascota. I l'havies de cuidar, li havies de donar a menjar, l'havies de netejar, i bàsicament es passava la vida pitant i queixant-se i havies de viure només pel Tamagotchi. Però com que érem nens, doncs no teníem més preocupacions i podíem estar pel Tamagotchi. No hi havia més. Que hi ha tants acudits d'Eres tan old, sí, perquè ens tenen enveja, perquè els 90 van ser la canya, els 90 sí que molaven. En fi, amics i amigues, per aquí deixarem el vídeo, tornarem la setmana que ve amb més. Ens veiem!